no jutgis mai la bellesa dels altres, perquè el que te pot agradar a tu, o sigui, la bellesa és subjectiva, i el que te pot agradar a tu potser no agradi a una altra persona, o el que li pugui agradar a una altra persona potser no t'agrada a tu, perquè sempre tenim coses a dir, sempre estic un poc cansada de que ai, mira-la, aquesta joveneta que va, a tu què t'importa amb qui va, amb qui està una persona, a tu què t'és, a tu què t'importa, ai, deu ser per tot, ves tu què saps, o sigui, estic un poc cansada d'aquest tema. És que s'edat. Sí, i n'hi ha de vetlletges que van amb persones precioses i que en la varietat estàs gust. És que podem pensar, igual que el tema del menjar, és ben igual que el tema del menjar. És que a tothom li agrada la xocolata. No té per què. Hi ha gent que no li agrada la xocolata. I què? I no passa res. I què més té? Hem de matar la gent que no li agrada la xocolata, l'hem de matar. No, el mateix per les persones. Hi ha persones diferents i tots tenim gustos diferents. Hi ha persones primes, persones grasses, persones amb cabell llargs, persones amb cabell curts, alts, baixos, persones amb pell més blanca, amb pell més oscura, pell estirada, persones més grans, persones amb la pell arrugada, i què? Tots tenint la mateixa possibilitat, o sigui, tots estan en el joc de la vida. I que perquè per ser d'una manera o de l'altra no tenim dret a s'estimar, a com ens estimin, a estimar altres persones, fins i tot a persones que són completament oposades a nosaltres, no tenim dret. És que de veres, no hi tenim dret. És que estic cansada d'aquest tema. A més, sempre com una cosa grossa. Oh, mira que està amb aquí. A tu què t'és? Són feliços. O com a mínim aparenten ser feliços. I si són feliços, a tu no t'ha d'importar. Que potser no estaran per sempre. És que l'amor no és per sempre. És que estar enamorat no és per sempre. Hi pot haver afecte, hi pot haver de tot, però l'enamorament és que està demostrat que l'enamorament dura com a molt 7 anys. I l'enamorament boig d'aquest cec dura 1 any o 2.
després tota la setmana i t'agrada estar amb aquella persona, però res més. Deixeu viure la gent, perquè estic cansada de veure gent que és criticada i que la critiquen per estar amb la persona que estima. Estic cansada. Així que estigueu en qui estigueu, sigueu felices i no critiqueu.